M'agradaria començar fent un petit sondeig. Ara diré uns quants noms i si us sonen, aixequeu la mà. Preparades? Maria Luz Morales, Candelària Escolà, Maria Solà de Sallarès, Elisabeth Mulder, Doli Lats, Maria Lluïsa Algarra. És normal que amb prou feina s'hagin aixecat mans perquè aquests noms no ens diuen res. Però hauríem de saber qui són, perquè van ser pioneres en els seus àmbits i a més van obrir camí per moltes d'altres. És important que recuperem referents com, per exemple, Maria Lluïsa Algarra, la primera dona jutge de l'Estat, a més de dramaturga. Tots i totes necessitem aquests referents justament per poder construir una societat present i futura molt més igualitària, més justa, més diversa i més crítica. I és urgent que en siguem conscients, perquè els temps que corren no són massa diferents dels que corrien 100 anys enrere, quan els totalitarismes s'apoderaven del món. Totes les dones que he anomenat tenen en comú haver escrit a la premsa catalana durant la Segona República. És a dir, que totes comptaven amb una tribuna pública des d'on compartir les seves idees. Si fins ara creiem que es tractava d'unes 200 dones, amb els treballs de recerca que desenvolupem des del projecte FEMEM, que tinc la sort de dirigir, n'hem arribat a comptar més de 500. Com? Revisant, pàgina per pàgina, qualsevol publicació periòdica apareguda entre 1931 i 1939 a la recerca de firmes femenines. L'eclosió que suposa la Segona República a nivell d'avenços socials i per les dones queda absolutament troncada a partir de 1939, quan el règim nacional-catòlic de la dictadura franquista ens relega a ser només esposes, mares i mestresses de casa, evidentment cisgèneres i heterosexuals, faltaria més. I d'aquestes 500 dones que trobem firmant a la premsa, més de 300, a partir del 39, desapareixen. Quan dic que desapareixen no em refereixo que ja no escriguin a la premsa, sinó que no sabem res d'elles. No hi ha cap rastre per enlloc, se les empassa a la terra. Alguna vegada heu posat un nom a Google que doni 0 resultats? Doncs això és el que passa amb la majoria d'elles. Des del projecte FEMEM intentem combatre aquesta desinformació, recuperar les seves històries, les seves trajectòries, especialment a partir del 39, i comprovar també quines són les traces que ens queden avui d'aquestes dones. Ho fem buscant testimonis i documents a arxius a tot el món per intentar esbrinar, per exemple, si van marxar a l'exili, si van ser represaliades, si es van quedar a l'Espanya franquista com a exiliades o si es van sumar al bàndol vencedor de la guerra. I què va ser, llavors, de les seves vides. Avui m'agradaria explicar-vos la història d'una d'elles, Maria Luz Morales Godoy. És un nom prou estudiat en alguns aspectes, absolutament desconegut encara pel gran públic, i amb una biografia plena de buits, de silencis, de contradiccions. La primera és el seu any de naixement, així que direm que va néixer a finals del 19, a Corunya, i que va arribar a Barcelona de nena. Va començar a escriure a la premsa femenina des de jove i el 1923 era la primera dona en formar part de la redacció de La Vanguardia. La seva ocupació principal era la crítica cinematogràfica, sota pseudònim masculí, però també escrivia, amb nom propi, articles d'opinió, cròniques, reportatges, com els que va escriure, per exemple, sobre les eleccions de 1933, les primeres en les que, gràcies a la feina de l'advocada i diputada Clara Campoamor, van poder votar també les dones. Lector, ya está despejada la incógnita. ¿A quién han votado nuestras mujeres? Pues simplemente, como los hombres, cada una de ellas a quienes le ha dictado su ideología, su ambiente, su cultura, su preferencia, su conciencia. Lector, queda demostrado que la llamada incógnita del voto femenino no era sino la incógnita del eterno femenino. Porque, en fin de cuentas, lo que nadie predecía ni predicaba, entre tantas previsiones medrosas o despectivas, era que las mujeres de nuestra tierra, hasta hoy sin educación política ni cívica de ningún género, fueran a las urnas con tan vivo entusiasmo, con civismo tan ejemplar, con tan femenina gracia y, lo que es más loable, con tan rara unanimidad. Esa unanimidad que hará repetir miles de veces estos días la aguda frase de que las mujeres votaron como un hombre. Y esto no lo creas, lector. Si las mujeres votaron bien, fue porque lo hicieron solo como mujeres.
Durant la República trobem a Morales per tot arreu. Dona conferències, escriu llibres, signa manifestos pacifistes i feministes, participa a grups de teatre, l'apassionava el teatre, presideix agrupacions periodístiques, funda el Palau de Pedralbes, junt amb les mestres i pedagogues Candelària Escolà i Maria Solà de Sallarès, totes dues exiliades a Llatinoamèrica després de la guerra, la Residència Internacional de Senyoretes Estudiants, l'equivalent de la Residència de Senyoritas de Madrid, que dirigia la seva amiga Maria de Maeztu, exiliada també. Mariluz Morales, republicana, progressista, catòlica, amb el seu feminisme conservador, es converteix en una veu respectada entre la intel·lectualitat de l'època. 1936, cop d'estat feixista. Bona part de l'exèrcit s'alça en armes contra el govern legítim i democràtic de la República i Mariluz Morales es converteix a l'inici de la guerra en la primera dona d'aquest país en dirigir un diari de tirada nacional, La Vanguardia. Així ho decideix el comitè obrer que pren el control del diari i així li comuniquen. Me sorprende la propuesta. El lugar que me ofrecen no es para mí, insinuó. Insisten. Pido 24 horas para pensarlo. Lo consulto con 2 buenos amigos. Ambos coinciden que en los momentos actuales decir que no es peligrosísimo. Accedo. Conozco perfectamente la técnica del periódico. Respondo de la marcha de la redacción. Tendré buen cuidado, que el periódico saldrá puntualmente y no se insubordinará a nadie. Pero si acepto es solamente con carácter provisional. En cuanto a la parte política, tiene que llevarla otro. Yo solo haré periodismo. Però en realitat fa molt més que això. Modernitza la disposició del diari, augmenta les pàgines de cultura, contracta nous col·laboradors i col·laboradores, afegeix el subtítol Diario al servicio de la democràcia. La seva implicació, la seva involucració amb la rereguarda, amb l'ajuda directa, és més que clara. De fet, salva moltes persones, tant d'un bàndol com de l'altre, de morir afusellades durant els anys de la Guerra Civil. El seu compromís amb la República és clar en tot moment. Per això, quan les tropes franquistes ja són a punt d'ocupar Barcelona, Mariluz Morales sol·licita un passaport per sortir cap a França, com estan fent la gran majoria de les seves amistats. Li concedeixen. És el 16 de gener de 1939. Falten 10 dies perquè el dictador domini la ciutat. I quan això passa, Mariluz Morales no ha marxat. Ser dona, republicana, soltera, professional, té un preu en el règim del terror franquista. I Mariluz Morales és empresonada i acusada d'auxilio a la rebel·lió. La seva amiga, l'escriptora Elisabeth Mulder, amb l'ajuda de la seva secretària i parella, la pedagoga i directora d'escena Dolly Latz, mourà cel i terra per obtenir els avals necessaris per treure-la de la presó. Ho aconsegueix al cap de 42 dies, però Morales és depurada. Li prohibeixen ser periodista. Sobreviu als duríssims anys del primer franquisme, presentant-se cada 15 dies a comissaria, escrivint literatura infantil que la censura li prohibeix publicar i firmar, creant un editorial a nom del seu nebot, on poder publicar traduccions. La majoria de les seves amistats són a l'exili i moltes de les que han quedat no es volen arriscar a ser vistes amb una roja, amb una insiliada. Morales escriu a les que van marxar sense rebre molts cops resposta. Sé que si empieza usted a leer esta carta por la firma, le va a parecer que le habla una resucitada. Casi lo soy. No sé si llegarían hasta México noticias de mis muertes, mas si resucité, ¿a qué hablar de ellas? Mucho me gustaría contarle cosas, pero de un lado me duele que no sean agradables y que incluso ya resulten vulgares. Por otra parte, mi carta va algo dirigida al azar, sin la seguridad de que llegue a sus manos. Trabajo, bárbaramente, como siempre, porque no he salido de pobre, envejezco, como todo el mundo, y recuerdo y quiero a los amigos buenos, los de antes, como nadie podría querer. ¿Por qué no me escribe si esta carta llega a sus manos? Me gustaría mucho saber de usted. Per fi, el 1948, Morales torna a treballar com a periodista cultural al Diario de Barcelona, on escriurà sobre moda, literatura i teatre, tot i que no serà readmesa al registre oficial de periodistes fins l'any 1978.
El temps passa i Morales comença a recuperar de mica en mica la seva posició en el món cultural i intel·lectual de l'època. No li queda més remei que adaptar-se i sobreviure, perquè en el seu cas no hi va haver mai cap home que portés diners a casa. El pis de l'Eixample on va viure sempre eren tot dones, 3 solteres, sense fills i una vídua. El règim comença a oblidar el seu passat republicà. El 1962 li concedeix el Premi Nacional de Teatre per les seves crítiques i un temps després Morales passa a formar part dels engranatges repressius com a censora teatral. El dictador mor i la nostra autora, que ja passa dels 80, comença a mostrar un altre cop a la premsa el seu veritable sentir. Ho fa, per exemple, al recordar la revista republicana Hora de España. ¿A dónde habrán ido a parar los ejemplares de esa revista que hoy constituiría un tesoro bibliográfico, más sobre los que han pasado los desastres de una guerra civil cruel, con su secuela de recelo, incomprensión, olvido, por un periodo de 40 años inmensamente largos? Los que yo poseo, durmieron en el estante más alto, arriba, junto al techo de mi zarandeada biblioteca. Y ahora esto me empuja a encaramarme una escalera para liberarlos de su elevado exilio y releer en el gozo de lo que fue bien querido, reencontrado. Mariluz Morales, pionera del periodisme cultural, escriptora, primera dona en dirigir un diari d'abast nacional, mor a Barcelona el 1980 sense haver deixat mai d'escriure ni de resistir. Me consideraré sumamente satisfecha si cuando pasen muchos años, quizás en el año 2000, las nuevas generaciones preguntan ¿quién era María Luz Morales? Y algún anciano periodista de entonces diga era una mujercita que emborronaba cuartillas e iba todas las noches al teatro. M'agradaria acabar fent un petit sondeig. Ara els diré uns quants noms i si els sonen, aixequen la mà. Maria Lluïsa Algarra, Candelària Escolà, Maria Solà de Sallarès, Elisabet Mulder, Doli Lats, Mariluz Morales. Moltes gràcies.